Coca d'albercocs. Ingredients: 8 o 10 albercocs, 3 ous, 200 grams de farina, 100 de sucre, 100 ml d'oli vegetal i 100 de llet, un sobre de llevat de pastissos, canyella en pols, una miqueta de sal, opcionalment unes gotes d'anís i sobrassat. Barregem sucre amb una miqueta de canyella en pols. Netegem i traiem el pinyol als albercocs i els amanim amb aquesta preparació de sucre i, si volem, hi posem unes gotetes d'anís. Ho deixem macerar uns 20 minutets. Blanquegem els rovells d'ous amb el sucre i afegim la llet i l'oli. Incorporem la farina tamisada amb el llevat. Pugem les clares a punt de neu amb un puntet de sal. Afegim les clares a poc amb moviments envolvents. Pintem l'açafat amb una mica d'oli, així no es belluga el paper, i posem la massa a sobre i nivellem. Distribuïm els albercocs sobre la massa i, si volem, posem una mica de sobrassada en el centre de cada albercoc. Ho posem al forn preescalfat a 180 graus, calor d'oli baix, a la part baixa del forn uns 35-45 minuts. La deixarem refredar i expulsarem amb sucre llustre. Menjar amb forquilla i ganivet, ja que queda toveta. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. Bon profit!